I com us avançàvem al principi de l'informatiu, avui tenim amb nosaltres l'argidora Núria Hernández i el president de l'associació de la Fira de Sant Isidre, Josep Maria Vilà. Moltes gràcies per ser aquí. Gràcies a vosaltres. Primer de tot, felicitar-vos. No? 30.000 persones han passat per la Fira de Sant Isidre d'enguany. Suposo que el balanç que en feu és positiu. Bé, bastant positiu, eh, tot i que ens va ploure el divendres i dissabte, però vaja, malgrat això, el diumenge va ser un èxit molt, molt fort i el dilluns també. Sí, diumenge i dilluns van ser els dies forts. A què ho associeu? A quines activitats hi havia aquests dies? Que van... Bé, primer de tot pel bon temps, mm -hmm. segona per, per doncs, que hi havia l'activitat doncs, central, diguéssim, el diumenge, que és l'actuació de, de cavalls, més totes les altres doncs, activitats que hi havia doncs, en l'ecologia, la mostra gastronòmica, el burricada, vaja, tots els actes doncs, que hi havia doncs, ja, eh, cada dia per, per disposar-se a fer de cara al bon temps i, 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 ens va ajudar aquells dies. Aquest any dèiem abans que la, que la novetat era l'espai d'agroecologia. Una mica com ha anat? Quina és la nota que li poseu? Personalment, bueno, com a equip, no? jo crec que estem molt satisfets. Ha passat moltíssima gent, era una novetat, però tot i així la gent sabia que, que hi era, ho anaven a buscar i com que tot el dia passaven coses, doncs sempre hi havia gent, no? A les xerrades, a les activitats, als paradistes, i tothom que hi ha participat n'està satisfet, no? Realment. No sé si això significa que de cara a l'any que ve aquest espai es mantindrà? És la idea, no? Uh, per nosaltres la Fira de Sant Isidre és un espai on poder explicar coses a nivell d'agroecologia. Aquestes 30.000 persones que passen per la fira és una oportunitat per poder explicar doncs una altra manera, no? De fer les coses a nivell d'agricultura doncs, i de ramaderia. I doncs és una oportunitat i sí, ens agradaria doncs anar-ho continuant i si pot ser millorant, no? I entenc que no només a la Fira de Sant Isidre, no? en general Cardedeu una mica va cap aquí, cap una producció més sostenible. Uh, Cardedeu fa temps